jo penso que no soc de la gent que sigui necessàriament optimistes, però penso que el Vilà és força molt positiu. Per mi, penso que s'ha arribat primer assentant-se com a associació. L'informe moral que ha fet Empar Noguer dona, es veu clarament el nombre d'activitats que s'ha fet, que és molt important. També satisfacció des del punt de vista d'haver esdevingut un referent del moviment català, de tenir un lloc infraestructural del moviment català, que això ha funcionat molt bé. Satisfacció també perquè hi ha molta gent que hi ha treballat i que realment hi ha un equip i que a més veig que aquest equip ara s'acaba d'ampliar. Cal dir que vostè és el president i ha tingut problemes de salut, però tot ha continuat normalment. Ah, sí, durant 4 mesos he estat absent i estic sorprès, al contrari, agradablement sorprès que les coses funcionin amb un equip, i que no fa falta una persona pot fallar. I després, doncs, en la mesura que s'ha fet una perspectiva de cada futur de treball, hi ha hagut debats interessants, per exemple, un debat sobre si havíem d'organitzar aquí en el casal una AMAP, de com podia funcionar això, de la possibilitat de crear uns dimecres de mainada aquí, de la possibilitat de treballar amb gent del barri. Penso que és positiu. Per exemple, no m'esperava que hi haguessin 17 candidats al Consell Directiu. Doncs vol dir que realment, i a més que d'ells n'hi ha un, dos, tres... Candidats són... i tots elegits, cal dir, eh? No és pas una baralla entre ells. No, vull dir... Que no, tampoc no seria negatiu que hi haguessin votacions. Les coses de vegades són clares en votació. Però que hi ha doncs, tres persones, per exemple, d'aquests 17, que són gent molt jove, que hi ha gent nova que no hi era els altres anys. A part de hi ha les activitats dels cursos de català i el xerrem, que són dilluns i dimarts, i del cinema els divendres, i de les matinals del vi els diumenges del matí, que és molt sorprenent veure com els diumenges del matí i es pot fer una activitat sobre el vi que la gent, que hi ha que força gent. Doncs, a part d'això, hi ha moltes associacions que es reuneixen aquí. I això fa ple. Dos problemes que se'ns han plantejat. Un és el problema amb els mitjans de comunicació. Ja sabem doncs, que amb la web, amb Radio Reels, no tenim cap mena de problema. Però o aquesta mateixa en el TVCAT. O els clàssics, diguem, els mitjans clàssics són... Però els clàssics són realment impermeables a coses que de vegades tenen una importància política. Citàvem, per exemple, la reunió que hi va haver amb l'LKP i amb el col·lectiu 25 de febrer aquí. Cal dir que són gent de les illes... De les Antilles, que realment era un moment absolutament clau on se'n parlava. Que ha estat actualitat i tot, tenies, a la premsa estatal i internacional. Tenies la petita notícia estatal i en canvi una cosa que es passava aquí localment, res. No se n'ha parlat ni a la premsa. No ho sé, ja veurem quan tinguem l'independent aquí al costat, que aviat l'independent seran veïns petits del barri, doncs a veure si ho farem un setge més considerable. I l'altre tema que s'ha plantejat és el tema de quins percentatges han d'haver-hi en el finançament entre els productes propis i la subvenció. Diguem-ne que hem tingut de la Generalitat, finançament de la Generalitat i finançament de l'any passat, i finançament del Consell General. I prou. I aquest any... L'Ajuntament de Perpinyà... L'Ajuntament de Perpinyà, ni les taxes que paguem a l'Ajuntament cobren 600, 700 euros. Doncs negligible en el conjunt del pressupost. Doncs de saber que en aquests moments estaríem a un terç, dos terços del finançament, un terç que hauríem de ser nosaltres i dos terços que haurien de ser El nombre d'afiliacions ha crescut aquest any? Hem passat de 60 persones, que era la realitat en el moment en què estava tancat, a 125 o 120... En un any. De les animacions del dimecres, veurem si es poden fer, el tema d'aquesta possible AMAP, aquesta possible cooperativa de consum, el tema dels 350 anys, que també s'ha parlat. Què és això?
350 anys. 350 anys del Tractat dels Pirineus. Ah, sí, l'aniversari. Doncs el tema de la descoberta del país, doncs que això seria en Bernat Cristòfol. Però ja funciona. Ja funciona, que... Passejades, excursions... De descoberta, les que s'està fent en aquests moments, justament, que fa un dia d'aquests, és la descoberta de les cites de frontera del Tractat de Corbeil, sí. Físicament, i, bon, i altres qüestions com el treball amb el barri, que ja t'havíem parlat, tota l'idea és prendre contacte amb les associacions de comerciants del barri, amb les associacions del barri que tenen la seu aquí a prop de... Cal dir que, evidentment, tant la part financera com la part ressenya de l'any passat s'ha aprovat amb quasi unanimitat, una abstenció que... Pràcticament unanimitat, o l'extincionista de turn, ja sempre que són malalts. Sempre existeix.